El Sol és una estrella i, a més, és l'element més gran del sistema solar. Tots els planetes giren al seu voltant. Encara que per a nosaltres pareix l'estrella més gran de totes, no ho és, perquè hi ha estrelles més grans que el Sol. Per exemple, com podem veure ací, l'estrella Sirius A o l'estrella Vega. El que passa és que el Sol està molt més proper a nosaltres que qualsevol altra estrella, per això ho veiem tan gran. El Sol és la nostra principal font d'energia perquè ens proporciona llum i calor, és a dir, il·lumina i calenta el nostre món. Per això, tots els éssers vius depenem d'ell. Les plantes, els animals i els éssers humans. Gràcies al Sol, a la Terra diferenciem entre el dia i la nit, perquè quan és de dia hi ha llum que prové del Sol i quan és de nit no. Així mateix, gràcies al calor que ens proporciona el Sol, tenim les nostres temperatures, que en el nostre cas són més fredes a l'hivern i més càlides a l'estiu. A més, l'energia que els humans generem a partir dels combustibles fòssils com el petroli o el carbó és llum solar acumulada. Aquesta energia ens serveix, per exemple, per a fer funcionar els cotxes o per al seu ús domèstic mitjançant la utilització de calderes o les cuines més antigues. Si els pregunteu als vostres iaios, de segur que se'n recorden. La capa que nosaltres podem veure del Sol s'anomena fotosfera. Si partírem el Sol, dins d'ell podríem distingir el seu nucli. El Sol té uns efectes molt curiosos que s'anomenen protuberàncies i taques solars. Les protuberàncies solars són fenòmens espectaculars. Consisteix en enormes xorros de gas calent expulsats des de la superfície solar. Les majors flamarades poden durar alguns mesos. En canvi, les taques solars tenen un aspecte oscur, ja que són més fredes que el que hi ha al seu voltant. Cadascuna d'elles és més gran que la Terra. Poden créixer durant uns dies i desaparèixer en tan sols unes setmanes. De vegades veiem el Sol amb la cara tacada i unes altres amb la cara neta. El Sol està format principalment per hidrogen i heli. L'hidrogen és un dels elements que forma l'aigua, és a dir, veiem que l'aigua està formada per 2 àtoms d'hidrogen i 1 d'oxigen. Per una altra banda, l'heli és el gas amb el qual estan inflats els globus que veiem a la fira. L'heli fa que es vagin cap al cel. També fa que al respirar-lo, les persones tinguin una veu molt més aguda. És evident que les persones no podrien viatjar al Sol, perquè té una temperatura elevadíssima, que nosaltres n'imaginaríem, ja que a la Terra aquestes temperatures no es poden aconseguir. Però si poguérem viatjar, el nostre pes canviaria. Per exemple, el pes d'una xiqueta de 25 kg a la Terra al Sol seria de 676 kg i el d'un xiquet de 30 kg seria de 812 kg. Vos imaginaríeu quina diferència més gran?